pot parecer poca cosa, pero los 30 millones de euros que hemos destinado a obra social en los últimos años están fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedarse y els mayores se senten acompañados. Sembla poc, pero té un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Creix la criminalitat a Gandia. Ja es poden visitar les relíquies de Sant Francesc de Borja. Creix la criminalitat a Gandia. Segons les dades publicades pel Ministeri, durant el primer semestre de l'any, Gandia ha registrat 2.341 infraccions penals, un 6,2% si el comparem amb les mateixes dades de l'any passat. D'aquestes infraccions, 1.932 corresponen a delictes comuns i 409 a delictes de ciberdelinqüència. Destaca com els més greus un homicidi o assassinat consumat i dos en tentativa i crida també l'atenció l'augment de les agressions sexuals. S'han comès 5 violacions i 19 delictes contra la llibertat sexual. En comparació amb l'any passat suposa un 150 més de violacions i un 60 més de delictes contra la llibertat sexual. Són comuns també els delictes de robatoris i furts. En aquest cas han descendit en un 25% els robatoris de vehicles i també descendeixen els robatoris amb violència, un 13%, però augmenten els robatoris en domicili, instal·lacions i establiments en un 18%. S'han registrat 128 infraccions d'aquest tipus. I augmenta també el tràfic de drogues, un 13%, s'han registrat 34 infraccions. Destaquen també els ciberdelictes, especialment les estafes, s'han comptabilitzat 384, que augmenten en un 14%, però descendeixen un altre tipus de delictes cibernètics en un 13%. El grup municipal del PP de Gandia ha denunciat una mala gestió de recursos policials per part del govern local. El portaveu del PP, Víctor Soler, assegura que el policia local, dedicat en exclusiva a l'atenció del punt de trobada familiar, el denominat PEF, ha estat destinat a altres funcions. És per això que, segons apunta Soler, este centre destinat a facilitar el règim de visites de menors amb les seues famílies, compta amb una unitat Delta que es dedica a estos menesters. El portaveu del PP recorda que les unitats Delta de la policia local estan especialitzades en l'atenció i vigilància per a que no es produïsguen delictes relacionats amb el tràfic de drogues o robatoris i que haurien d'estar patrullant pels barris com el de Santana o Beniopa. De fet, adverteix el popular que dos terços de la presència policial en aquestes barriades ha desaparegut. El agente de policia local que estava en exclusiva destinado al punto de encuentro familiar ha desaparecido, pero obviamente ahí tiene que haber un policía. Alguien tiene que velar por la seguridad ciudadana y, por tanto, ¿qué han hecho? Suplirlo con unidades policiales que estaban destinadas a presencia en los barrios, a presencia en las calles. ¿Qué barrios? Los de Beniopa y Santana. Soler ha afegit a més que des del dissabte 14 de setembre el retén policial del Grau Platja ha tancat definitivament. Davant aquestes crítiques, la regidora de Seguretat de Gandia, Lídia Morán, ha eixit al pas i ha assenyalat que Santana i Beniopa tenen 5 agents dedicats en exclusiva i que mai el punt de trobada familiar ha tingut un agent propi. Manté a més la socialista que el retén del Grau ha estat obert tot l'estiu i que encara continua prestant servei avui dia. Afegeix Morán que la plantilla de la policia local té 10 agents més que a l'inici de l'any i 17 places d'agents més ofertades. El senyor Soler tampoco sabe de lo que habla en relación al punto de encuentro familiar, que nunca ha tenido un agente destinado en exclusiva, sino que se iba ofertando de manera extraordinaria, por lo que con esta medida lo que se ha conseguido es que siempre sean los mismos agentes los que lo atiendan, prestando así un servicio mucho más cercano. En un mes, el 15 d'octubre, s'inicia el segon període per a poder gaudir del Bo Viatge Comunitat Valenciana. Ja s'han començat a signar alguns codis promocionals i algunes agències de viatges ja han presentat més de 500 sol·licituds. Jo crec que més de 500 sí que tindrem, eh? Perquè clar, com ja venen, que és molt còmode vindre, que es registrem, nosaltres ja ho portem i clar, és supercòmode, ve molta gent. A més de la gestió per a sol·licitar el Bo Viatge, algunes agències de viatges ofereixen també paquets complementaris amb activitats. Els perfils i destins que es trien són de tota mena, encara que es tracta sempre de localitzacions de la Comunitat Valenciana. Com la Generalitat directament es fica en contacte amb nosaltres,
nosaltres ja li fem la reserva del client i ens diu, pues mira, m'agradaria anar a interior. Entonces nosaltres busquem un hotel d'interior que li vaig a bé i d'ahir ja li fiquem l'hotel, si té que fer alguna excursió, si vol fer algun restaurant. El programa turístic de la Generalitat compta amb alta demanda i està vist amb bon ull des de les agències de viatges. Esta idea que va sorgir farà 4 anys, tot el món no apostava per ella i en canvi t'ha anat i la gent s'ha involucrat i el que més per a mi és l'economia. A nosaltres ens ajuda, ajuda tot el que és el turisme d'interior que en aquestes fetges pues, a lo millor no tindrien aquesta demanda o tindrien que tancar. Dia històric el que es vivia el passat divendres a Gandia. Vora les 20 hores tenia lloc la recepció de les relíquies amb les restes mortals del patró de la ciutat, Sant Francesc de Borja. Les restes del patró es troben habitualment a l'església que porta el seu nom i que s'ubica a Madrid. Tot i que és la segona vegada que es traslladen a Gandia, és la primera vegada que entren al Palau Ducal. Edifici important en la seva vida perquè va ser sa casa durant un temps. Les seues restes mortals van arribar divendres passat amb cotxe fúnebre i van ser rebudes amb salves i música de la Unió Musical Sant Francesc de Borja. Després d'uns parlaments en els quals l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, i l'abat Ángel San Eugenio celebraven la presència del patró a la ciutat, l'urna es traslladava en processó fins a la insígnia col·legiata. Es podrà visitar fins el 30 de setembre. Amb emoció va viure el col·lectiu Faller les presentacions de les Fallers Majors de Gandia per a 2025. Maria Cremades i Ariadna Apio, este passat divendres i dissabte, actes que van poder seguir en directe en Telesafor. La Junta Executiva de la Federació de Fallers, presidida per Francisco Martínez, s'estrenava en l'organització d'estos actes i ho van fer amb nota, en introduir novetats que han sigut molt aplaudides pels fallers i falleres. Va destacar la decoració de l'escenari amb elements del Dio de la Porra, o que per primera vegada l'himne de Gandia fora interpretat en viu, en esta ocasió per la soprano Montse Bermúdez, que va ser també la primera dona en interpretar l'himne regional. També va agradar que després de molts anys les reines de Falla es quedaren en l'escenari mostrant una bonica foto final. La fallera major infantil de Gandia, Maria Cremades, va sorprendre per la seva templança. Quan sí se li va veure emocionada va ser durant el discurs de la mantenidora, la periodista de Ràdio Gandia, Anna Llopis, que la sorprenia amb missatges de veu dels seus familiars o amics. Un col·lectiu, el de les falles, que una vegada més demostrava la importància que suposa per a la ciutat, com va recalcar el mantenidor de la Fallera Major, Ariadna Apio, el regidor Salvador Gregori. Gregori també va dedicar emotives paraules a Ariadna i els seus familiars, amb els quals guarda una estreta relació, destacant la valentia i preparació d'Ariadna. Les falles han estat reconegudes com a patrimoni immaterial de la humanitat. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Poc ha tardat el club de futbol Gandia en trobar la fórmula per a aconseguir sumar els seus 3 primers punts de la temporada. Després de sols 2 jornades, Diego Miñán ha fet funcionar l'equip i li ha donat la primera victòria amb remuntada èpica inclosa. S'adelantava a l'Olleria als 9 minuts de partit amb un gol d'Alejandro Peiró i als 45, després d'una errada garrafal del porter de l'Olleria, Usman Niang posava l'1-1 al marcador a porta buida i donava ales, esperances i forces a tota la plantilla del conjunt blanquiblau. Ja en el minut 70, Jaume Ibars posava l'1-2 al marcador després d'una jugada combinada de tot l'equip blanquiblau i donava la victòria i els 3 punts als de Diego Miñana, que sumen d'esta forma la primera victòria de la temporada. També sumava la seva primera victòria Edu Palomares Tomaca amb la Unió Esportiva Tavernes. 2-0 guanyava el conjunt dirigit per Tomaca front al Paterna en un partit on els ballers van dominar per complet i els gols arribaven en la segona meitat. Al 53, Joan Talens, i en el minut 70, Nacho, posaven els 2 gols al Lluminós per a donar-li la victòria importantíssima, també primera de la temporada, de la Unió Esportiva Taverne. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo.
pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, amore, no te flipes que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.